Hola, el meu nom, com ja sabeu, és Júlia Esteve i benvinguts una setmana més al canal de Viatjadora Permanent. Aquesta setmana us porto un vídeo sobre 10 coses imprescindibles que porte sempre dins la maleta. La primera és, com ja us haureu donat compte, sempre porto algun gorro o algun barret dins de la maleta perquè m'agraden molt i, bueno, són complements que per a la fred són un bon aliat. Este me vaig comprar en Londres i és de Gryffindor. Un altre imprescindible és portar unes ulleres de sol per si a cas i unes altres de repost graduades per a poder veure les coses de llum. Sempre intente portar un biquini en la maleta, tant si és d'hivern com si és estiu, perquè moltes vegades els hotels tenen piscines cobertes, jacuzzis i també perquè de vegades les dutxes són compartides. També porto un milió de càmeres darrere per a poder retratar i fotografiar totes les coses que veig, com aquesta, que la vaig comprar en Budapest i és una Polaroid. Portar una jaqueta és molt important, és important que siga impermeable i calenteta i que es puga fer menuda per a poder-la transportar fàcilment. Si viatge en transport públic m'agrada portar llibres o guies de viatges per a seguir planificant els següents passos en l'aventura i res, i també per a poder entretindre't. Sempre porto algun llibre darrere. Sempre porto llibretes darrere. Les vaig escrivint en cada viatge, és una espècie de diari en el que conte tot el que m'ha passat, tot el que he viscut, tot el que he vist, el que més m'ha agradat, el que menys, i així, quan torne als mateixos llocs, puc consultar quina va ser l'experiència anterior, quina és la nova, quin hotel anar, quin hotel no anar, perquè de vegades aquestes coses se'ns obliden. Les meves llibretes sempre són blanques, perquè així les puc anar escrivint per on vull i puc donar-les la forma que vull. A més, porto sempre un bolígraf i un celo per anar personalitzant les llibretes. També és important portar un adaptador, perquè si surts a l'estranger és molt possible que el teu carregador no funcioni. Amb això, el que podeu fer és multiplicar un USB per 4 i podeu aprofitar els USBs de les teles més modernetes per a poder carregar el mòbil i la tablet al mateix temps. També m'agrada portar una pulsereta per a que no em piquen els mosquits. Aquesta és un souvenir que m'han portat des de Perú. Gràcies, Néstor, i per això està així empaquetadeta, perquè la tinc guardadeta, perquè és un record. És important també el calçat. Aquestes foren les primeres sabates de Viatjadora Permanent. Com podeu veure, tenen molts quilòmetres fets i les guardo per a poder-me fer un pòster algun dia amb elles perquè hem viscut moltes aventures però ja no estan molt utilitzables. Les sabates que m'agraden ara per a viatjar són aquestes perquè són calentetes i et permeten caminar molts quilòmetres seguits i res, aquestes són les sabates oficials de Viatjadora Permanent d'ara. Sempre porto també unes deportives, sempre que capien, perquè van molt bé, són tot terreno també, i unes xancles per si la dutxa és compartida. Si voleu viure una aventura, no porteu tacons, perquè les aventures sempre són tot terreny. I finalment, i no per això menys important, tenim, tal com diu la guia del autoestopista galàctic, la toalla, que és l'element més important per a viatjar segons aquest llibre. I fins aquí el vídeo d'avui de Viatjadora Permanent. Recordeu que podeu seguir-me a Instagram, Facebook o Twitter, subscriviu-se al canal i manetes amunt si vos ha agradat, avall si no vos ha agradat i ens vegem la setmana que ve en la pròxima aventura.